Un jove que havia viscut tota la vida a València volia ser útil en la granja que tenien els seus cosins a l'Énova. I allí se n'anà i es quedà a viure en les runes d'una ermita que hi havia a prop de l'actual estació de tren, des d'on es veia la vila romana. Abans de dur el cavall al camp es va dir: «Vaig a donar-li de beure, així guanyaré temps i estarem tranquils durant tot el dia». Portà l'animalet a la síquia comuna quan encara portava aigua, de bon matí li va dir: «Beu», però el cavall no bevia. «Vas a beure, te humane!» I res de res. Li estirà la brida, es posà darrere l'animal, li pegà... I per fi, l'animal avançà i es va posar a prop de la séquia però sense beure. «Pot ser tinga por, i si la caronara?» «Mira com està de neta l'aigua!» «Tin!» «Però com és això que no veus?» «Tin, vas a beure o no?» L'animal renillà i bufà però no va beure. Aleshores va arribar l'amo del mas, que era de l'Énova, i li va dir amb molt de trellat: «Però tu creus que això és manera de tractar un cavall? Són més bèsties que els humans, saps? No té set. El mataries però no beuria. Pot ser farà com si beguera, però l'aigua que trague la vomitarà. Estàs perdent el temps». «I aleshores què he de fer?» «Comprenc que el cavall no té set a aquestes hores del matí i que allò que necessita primer és un bon alfals tendre. Deixa-li menjar tota l'herba que vulga. Després tindrà set i el veuràs córrer fins a l'abeurador. No esperarà que el deixes i t'aconselli fins i tot que no et poses en el seu camí. I quan hagi begut tota l'aigua que necessite, ja podràs portar-lo on vulgues». I així va passar. És així com ens enganyen sempre, quan pretenem canviar l'ordre natural de les coses i volem fer veure a qui no té set. I això passa en moltes activitats de la vida quan menysprem la natura i pretenem dominar-la. I passa en el món de l'educació quan no atenem la diversitat i forcem més enllà de la lògica i volem uniformitzar. Cada persona té un procés natural i la força per a canviar-la no és motivadora. En moltes ocasions, la vida ens ensenyarà aspectes evidents que la humanitat ha amagat sota la imatge d'un progrés desmesurat. Si obrim els ulls i som sensibles a les coses senzilles, pot ser aprenem molt. De vegades, un simple canvi de mirades ens pot ensenyar moltes coses habituals que tenim al costat.